L'Hora Local, al matí a Altafulla Ràdio. Actualitat, notícies, debat, entrevistes, reportatges, entreteniment. L'Hora Local, amb Eduard Virgili. L'Hora Local d'Altafulla Ràdio. És la proximitat. Hola, molt bon dia, benvinguts i benvingudes a l'Hora Local als matins d'Altafulla Ràdio. Gràcies per escollir el dial 107.4 de la freqüència modulada o www.altafullaradio.cat, la televisió digital terrestre o l'aplicació per Android de la ràdio del Baix Gaià, a l'hora d'estar informats. Aquesta és l'Hora Local, un programa en què els dimecres, com tots vostès saben, parlem de política. I, de fet, aquests darrers dies estem parlant de tensió política i institucional. Els ho explicàvem ara fa 15 dies pel Cap Baix, que hi ha dues denúncies interposades per Junts per Altafulla contra l'alcalde Jordi Molinera i el primer tinent d'alcalde Tomàs Serra per un presumpte suborn i una possible malversació de fons públics que van tornar a encendre el debat polític al consistori al darrer ple municipal. Parlarem de tot això i moltíssimes altres coses al llarg dels propers minuts i ho farem precisament acompanyats del regidor no adscrit al consistori, Tomàs Serra, que ostenta les carteres de Turisme, Comerç i Emprenedoria. Tomàs Serra, molt bon dia, benvingut. Bon dia, Eduard, Altafulla Ràdio i vilatans d'Altafulla. Com està de ressaca de festa major, ara que portem uns dies tan intensos que vaja, ens han fet sortir al carrer en massa i de ben segur que ho seguiran encara intentant al llarg dels propers dies amb un reguitzell d'actes i propostes del que podem anomenar actes de post-festa major. Sí, Eduard, amb la ressaca sembla un dilluns després d'un cap de setmana intens, però bé, som dimecres i bé, ahir va ser la festa major, bé, una festa molt de folklore, alegria, bon rotllo, vull dir que contents amb els resultats. Escolti, no parlarem de festes i celebracions al llarg dels propers minuts, ens centrarem en la part política, com explicàvem ara tot just fa un momentet en aquesta introducció i, si em permet, arrencarem per l'actualitat més immediata. Ho explicàvem, Junts per Altafulla ha interposat dues denúncies, una contra vostè i l'alcalde Jordi Molinera per presumpte suborn, una altra a l'oficina antifrau per una suposada malversació de fons públics. Quina és la seva resposta a aquestes acusacions? Bé, què voleu que comenci? Pel tema d'antifrau o és indiferent, no? Comencem, si vol, per la de presumpte suborn, que és la que l'implica a vostè més directament. Bé, a mi em sembla que això és una pel·lícula que s'ha muntat el senyor Toni Capell. Sembla que la denúncia, perquè encara dels jutjats no ens han notificat res, sembla que és una denúncia pel que va dir la Eva en el ple, que va ficar el senyor Toni Capell en nom propi, entenc que com a ciutadà, però de rebot també està parlant en noms de Junts per Catalunya. Bé, és el president local, doncs té la seva lògica, no? Però sembla que aquesta denúncia l'ha ficat ell a títol personal. No ho sé, encara no hem tingut accés a aquesta denúncia perquè no ens ha notificat res. Ja us podeu imaginar la importància que li donen els jutjats dels Vendrell, més aviat poca. I bé, una mica les expenses aquestes, no?, de que siguem notificats i a partir d'allí exercir el nostre dret de defensa. Vostè, que coneix bé la llei, de fet és advocat de professió, aquests són els tempos amb el que la justícia pot gestionar temes com aquest o no? Sí, bé, els temes en què no hi ha, podríem dir, que no hi ha sang o una certa urgència, la justícia acostuma a anar bastant lenta. Vull dir que no és estrany el que està passant. Junts sosté que el suposat suborn no seria econòmic, això ho manifestava la portaveu Emma Martínez en una entrevista ara fa 15 dies en aquests mateixos micròfons, sinó d'estatus pel seu ascens a primer tinent d'alcalde després precisament d'aquell debat de pressupostos que va fer que Junts tingués aquella posició difícil també fins i tot d'explicar per part dels professionals de la comunicació, amb un regidor a l'equip de govern i un altre a l'oposició, del trencament de l'equip de govern i del trencament fins i tot del grup municipal. Sí. Bé, inicialment vaig veure un noticiari del Més Tarragona que resulta que es va equivocar el periodista o no va filtrar bé la informació en què deia que jo havia tingut una millora salarial
val? Això és absolutament fals, això es pot mirar en la comptabilitat de l'Ajuntament i en aquell moment em vaig plantejar d'interposar una demanda en contra del senyor Capell per difamació. Però bé, sembla que ha sigut més un error periodístic que una altra cosa. I bé, de moment ho deixarem aquí. El que ha passat amb la primera tinença d'alcaldia és tan fàcil com que teníem un pacte de govern signat davant d'un notari, el que li dona una doble credibilitat, en què es deia que ens alternaríem l'alcaldia i la primera tinença d'alcaldia. Vull dir, no és que hi hagués una conxorxa, un pla previ per organitzar tot això. De fet, jo ja us ho vaig dir a l'anterior entrevista que això ho vaig decidir el mateix dia en el ple i en cap moment el senyor Molinera em va dir té la primera tinença d'alcaldia. No, simplement hi havia un pacte de govern i ja està. Vull dir, i és el que ha passat. Jo el que vull tornar a insistir en el mateix, que jo no he fet res, no he tingut una conducta activa, jo m'he quedat on estava. Vull dir, jo he estat al govern des del primer dia, he estat el regidor de Turisme i Comerç des del primer dia i l'únic canvi que hi ha hagut ha sigut conseqüència de l'abandonament o de la marxa de la senyora Eva, que sí, que és un tema que va passar per executiva i tal. Sí, d'acord, però jo ja els hi vaig dir que jo no estava d'acord amb aquest tema, que es replantegin sisplau la situació, li vaig arribar a dir a la Eva fins a 5 o 6 vegades, tant a títol personal com davant dels companys de l'executiva, que sisplau replantegéssim la situació, que acabéssim aquest govern i un cop acabat el govern, doncs ja veuríem a les properes eleccions, però ella deia que la decisió ja estava presa, que si volíem que ella es feia un costat i jo li vaig dir que no, que la portaveu del grup era ella i bé, però fins la corda es va tensar tant que va acabar patant i crec que no feia falta arribar a aquests extrems. Junts assegura que vostè hauria obtingut càrrecs i atribucions a canvi de garantir l'estabilitat de l'equip de govern. Hi ha hagut alguna mena d'intercanvi polític o de pacte implícit amb l'esquerra independentista? No hi ha hagut cap mena de pacte. S'hem cenyit el pacte de notari que hi havia signat davant d'un notari, tant per Junts com per l'Eina. No hi havia cap conxorxa prèvia. Ha passat així, per causes sobrevingudes. Ningú volia que arribar en aquesta situació, els companys de l'Eina tampoc volien que passés això, ni jo tampoc, i bé, ha sigut una mica el que ha passat. És que nosaltres no hem buscat aquesta situació. Sobre la denúncia antifrau relacionada amb el pagament d'assessorament jurídic amb diners municipals, va participar vostè al seu dia d'alguna manera d'aquesta decisió? On estava el cas? Bé, jo recordo que algú li vaig comentar a la Eva i ella ho va donar com a vàlid, com si fos a canvi de les terrasses de botigues de mar o alguna cosa així. Què vol dir? Què vol dir? No, perquè estàvem debatent de l'amplada de les terrasses i tal, i bé, la Eva sí que en tenia coneixement d'una de les factures i ella mateixa ho va reconèixer en l'emissora. Per lo vist només se n'ha pagat una. Val? Però nosaltres no hem tingut una intervenció directa. Quan dic nosaltres em refereixo a Junts per Altafulla. Que en teníem coneixement indirecte, sí. I es va donar per vàlid. Jo penso que el que ha fet el Jordi Molinera és com que el que li està passant és en base a la seva funció, el seu càrrec, doncs entenem que sí que ha de tenir una cobertura jurídica, fins a uns certs límits, evidentment. Quins són els límits? Doncs dintre d'una lògica, dintre d'uns honoraris normals. 6.000 euros pel que ha cobrat el company no és car per la feina que ha degut fer. Si parléssim de 50.000 euros, que els despatxos de més èlit potser te'ls cobrarien, doncs llavors sí que hauríem d'anar al tanto, però és que 6.000 euros per un procediment així és una minuta absolutament normal. I el fet que sigui un despatx vinculat a Esquerra, que és el partit de Jordi Molinera? Bueno, això no té res a veure. Vull dir, tu pots escollir l'advocat que vulguis, no? Al igual que si un càrrec electe de Vox té problemes legals, doncs segurament se n'anirà a buscar l'advocat de Vox. A ulls d'algú, però això no pot ser del tot èticament correcte. Bueno, és un servei professional extern. Jo crec que sí que és correcte. Una altra cosa és que tingués que fer funcions pròpies per l'Ajuntament. Llavors, aquí, ojo, no? Però és una cosa que t'està afectant a tu personalment, però també com a càrrec electe. Llavors, té com una doble condició.
No és que diguis que farem aquella empresa per fer aquells treballs perquè tenim una afinitat política. Llavors aquí, ojo. Però clar, també afecta la seva esfera personal i bé, hi ha el tema de la lliure elecció d'advocat. Vull dir que l'advocat pot escollir a la persona que cregui més adequada pels seus interessos. Si es confirmés que antifrau els jutjats acaben obrint diligències, vostè estaria disposat a apartar-se temporalment del càrrec? Jo? Per què? A vostè l'assenyalen també, no directament No. directament aquest cas, però sí que l'assenyalen, com dèiem, per aquest suposat suborn, el que dèiem abans. No. Ells han ficat, el tema del suborn l'han ficat directament als jutjats, no ha passat per antifrau, pel que tinc entès. I si els jutjats obren diligències? No, és absolutament normal que s'obrin diligències. Una altra cosa és quan s'obre l'auto de procediment, que és l'auto de procediment abreujat, no? Llavors ja sí que tens la consideració legal de persona imputada, no? De fet, antigament va haver molt aquest debat polític de molta gent que estava en curs en diferents diligències prèvies i que molts cops acaben sobrevingudes. Una cosa és quan ja tens un auto formal de procediment obert. Les diligències és simplement obrir una investigació. Una investigació pot anar simplement a prendre declaració, a fer algun tipus de requeriment a l'Ajuntament o prendre declaració a altres testimonis, però això no vol dir que estiguis legalment imputat. Vostè que coneix bé com funciona la judicatura des de dins, pel seu àmbit professional, no? En el que es dedica, com dèiem abans, quin recorregut li veu a tot plegat? En aquesta denúncia jo crec que no tindrà cap mena de recorregut. És més, l'actual secretària de l'Ajuntament s'ha ficat en contacte amb els serveis jurídics de la Diputació, perquè, clar, com que s'ha aixecat tota aquesta polseguera, a veure si havien fet alguna cosa malament, i els serveis jurídics de la Diputació diuen que el nomenament de primer tinent d'alcalde és absolutament correcte. És més, ens passaran un informe escrit en aquest sentit, i aquest informe escrit l'aportarem a les diligències prèvies aquestes que sí, que s'han incoat, tinc coneixement que s'han incoat, i a veure si realment ens criden a declarar o directament el jutge d'ofici arxiva la denúncia. Pot ser, els jutges tampoc tenen molta experiència en l'àmbit polític. I a més, no els agraden gens aquests temes de que judicialitzem la política. I hem de tenir en compte que quan jo vaig ser nomenat primer tinent d'alcalde seguia sent regidor de Junts per Altafulla i, de fet, vaig estar així 4 o 5 mesos, que era el regidor de Junts al govern, el regidor de Junts a l'oposició. Vull dir, de fet, crec que Junts no tenia gaires clares les coses en aquest sentit. I en el pagament d'assessorament jurídic amb diner municipal per part del senyor Molinera, té recorregut? Està fonamentada la denúncia? Bé, jo crec que és un tema, això no està legislat expressament, llavors, bé, estem en una llacuna legal. Llavors, jo penso que sempre quan s'utilitzi perquè és en base a les funcions del teu càrrec, doncs sí que és legal. Una altra cosa és que t'agafin un dia amb el cotxe que vas begut o que participis en una baralla i estiguis implicat, que no té res a veure amb les funcions del teu càrrec, però és que és evident que això és per les funcions i del càrrec. De totes maneres, ara amb això de la denúncia aquesta de suborn, el Jordi Molinera vol agafar-se un advocat de la seva lliure elecció. Jo de moment optaré per autodefendre'm, tinc aquesta facultat. I bé, s'haurà de fer un informe de necessitat i segurament ho consultem a la Diputació també per despejar qualsevol mena de dubte. És a dir, preparant allò que pugui vindre, es troben ara mateix vostès. Sí. Però bé, jo diria que el cas del Jordi Molinera no és el primer cas. Vull dir, n'hi ha molts d'altres càrrecs electes que han necessitat assessorament jurídic, s'ha prestat i no hi ha hagut cap mena de problema. No sé, qui em dona la sensació que es vol fer sang, que es vol aixecar polseguera de lo més mínim. Vull dir, a vegades penso, no podria haver una oposició més constructiva, més dialogant, no? Està bé que es fiscalitzi, que es facin auditories, però també aporteu alguna idea, no? Comparteix la visió de l'alcalde Molinera, que ara fa una setmana deia en aquests micròfons que tot plegat és una maniobra política de Junts per desgastar? Jo penso que sí, i aquí també potser hi ha algun tipus de rancúnia personal per lo que ha passat i per lo que havia passat prèviament. Vostè continua considerant-se ideològicament proper
Junts o avui se sent ja més identificat amb el projecte de l'esquerra independentista d'Altafulla? Bé, el meu cor està una mica partit, tinc una mica sentiment d'esquerra, però també tinc una banda del meu cor que és neoliberal, però bueno, m'hi he tornat amb el pas dels anys. De jove sí que era més d'esquerra, però bueno, amb el fet de ser autònom, professional liberal, doncs et dones compte de cosetes que no està bé, no? Que no s'està ajudant als autònoms, no s'està ajudant a les empreses. Doncs potser es podria parlar de donar-los subvencions directes als comerços i als negocis i als autònoms, a persones que realment tenen aquesta potència de crear llocs de treball, no? Bueno, això ja és un debat que és supramunicipal i bé, sí que m'hi sento encara identificat amb l'ideari de Junts per Catalunya i bé, de moment aquesta situació és la que tinc. Estic una mica en una distòpia ara mateix, sí. Sé que encara falta, i de fet és una pregunta que en aquestes darreres entrevistes d'inici de curs polític després de les vacances d'estiu, tot i que ens trobem ja a mitjan mes de novembre, no l'hem fet fins ara, però avui a vostè sí que li faré. Es veu tornant a presentar-se a les properes eleccions municipals? Bé, és un tema complicat. Aquest Nadal em dedicaré a pensar sobre aquest tema, sobre el meu futur, ja no a nivell polític, sinó en tots els àmbits. És una situació delicada, estic com a regidor no adscrit. Bé, no descarto tornar-me a presentar, però bueno, encara és molt aviat per contestar això. Hi ha un 50% que sí, 50% que no. A vegades també penso que tampoc paga la pena, no? Perquè per lo poc que cobrem els regidors de l'Ajuntament no sé si surt a compte. Quan parla de repensar, tant a nivell polític com en altres esferes, si més no hem entès això, que ens deia, parla d'abandonar la política abans d'acabar el mandat o vostè acabarà el mandat i ho farà dins de l'equip de govern? No, acabaré el mandat de totes, a no ser que passés algun tema extraordinari. Sí, en principi acabaré el mandat i a les properes ja veurem. Com a crossa de l'equip de govern? No m'agrada gens la paraula crossa, que sí, que la crossa és molt útil en tots els àmbits, bueno, crossa no m'agrada aquesta paraula, sinó complement, àmbit constructiu, no sé, em sembla lletja la paraula crossa. Vostè ha treballat durant bona part del mandat colze a colze amb Eva Martínez, la portaveu de Junts per Altafulla, que deia textualment en una entrevista que sabent el que se separa no s'hauria pactat amb l'esquerra independentista. Afegia que vostè els va trair políticament. Com rep aquestes paraules? Bueno, a mi m'afecten a l'esfera personal, no agraden, però bé, a mi em fa gràcia que se m'acusi de ser proper a l'Eina quan va ser ella qui va anar a les llistes amb l'Eina en el passat. Vull dir, jo amb els companys de l'Eina no tenia cap mena de relació personal. Deia, però, que Junts s'havia sentit pressionat per no pactar amb Alternativa Altafulla després de l'episodi d'assetjament que ha omplert ja també moltes hores de ràdio i que vostè va tenir-hi un paper rellevant. Quina és la seva versió dels fets? Que vam tenir un paper rellevant. Jo, en el tema del pacte? Sí. No, jo no em vaig tenir cap mena de paper rellevant. És més, a les negociacions jo no hi vaig anar, suposo que perquè no em coneixien del tot, però a les reunions anava la senyora Eva amb el senyor Òscar Ramírez. És més, la decisió de pactar amb l'Eina la va prendre la senyora Eva. Jo quan em vaig presentar a política local em pensava que pactaria amb Alternativa i va ser l'últim moment que va dir no, amb l'Eina. Bueno, que va ser una cosa que es va discutir en el grup municipal, amb algunes de les persones que configuràvem la llista municipal. Vull dir que va ser una decisió presa a últim moment i, com va dir el Jordi en l'entrevista, el que va declinar la balança va ser el tema de l'alcaldia. Això està clar i això és indiscutible. La cadira va pesar més que aquestes tensions externes o aquestes voluntats externes que manifestava Martínez? Pues no ho sé. Vostè formava part de Junts, per tant, n'ha de tenir coneixement si pel carrer li demanaven pactin amb uns o amb altres. A veure, jo vaig rebre pressions dels dos costats. Vaig rebre pressions tant de gent d'Alternativa o propera Alternativa
com de gent propera a l'eina. És més, te diria que vaig rebre més pressió de gent propera alternativa que de gent propera a l'eina. Però, clar, això depèn en l'entorn que et mous. Llavors, bueno, la situació i circumstàncies van ser aquestes. Jo crec que l'Eva sempre s'ha sentit una mica malament perquè no va pactar amb Alternativa, però és que Alternativa tampoc va oferir una gran cosa, sí, una visibilitat, però clar, la balança es va decantar cap a l'alcaldia. Escolti, enmig de tot aquest enrenou polític, li vull preguntar, ja sé que no li agrada la paraula crossa, però la tornaré a fer servir, en aquest cas, per referir-nos al PSC, perquè la seva portaveu, Imma Morales, ara mateix és una crossa que tant vostè com els seus socis de govern necessiten per poder tirar endavant projectes o les mocions que desitgen en els plens. Ara mateix els socialistes es troben en una crisi interna que té com a protagonista la seva portaveu, que diu que se sent crucificada pel partit. Està afectant aquesta situació la governabilitat del municipi? Com ho percep vostè? Bé, jo crec que la Imma el que està fent és una mica el que vaig fer jo. No vull comparar, que les comparacions són odioses i no sóc ningú per parlar en nom de la Imma. Però bé, ella el que fa és pensar en el millor per Altafulla. Crec que una persona amb més vocació de poble que la Imma n'hi ha pocs, va ser policia local aquí en l'època del postfranquisme, coneix Altafulla de dalt a baix, i bé, jo crec que ell el que està fent és el millor pel poble, està fent política municipal, que és una mica el que jo estic fent, també. Vull dir, aquí no estem per fer estratègies polítiques com si això fos el Congrés dels Diputats o el Parlament de Catalunya o alguns que es pensen que això és el Congrés dels Estats Units. Som un poble de que no arriba a 6.000 habitants, sí, turístic, però el que s'hem de dedicar és a pensar en el millor pel poble i pels vilatans d'Altafulla. Deixem-nos, sisplau, d'estratègies que no venen al cas, estratègies polítiques. Dediquem-nos a pensar què és el millor per Altafulla. I això també ho faig un crit aquí a l'oposició, sisplau, que siguin més constructius. Feu aportacions. Què és millor per Altafulla? Què passa? Que per fer mal al govern, per fer mal a l'eina, inclús ara de rebot a la Imma, votareu en contra? Esteu pensant en les conseqüències de tot això? S'estava parlant de votar en contra dels pressupostos, com si no passés res. A veure, que un ajuntament no tingui pressupostos és molt preocupant. Moltes entitats no haguessin rebut subvencions, no s'haguessin pogut tirar endavant projectes i darrere de tot això hi havia una estratègia política. Crec que el primer que hem de fer és pensar en el benestar d'Altafulla. Soc conscient que ja li he preguntat en d'altres ocasions, però amb les informacions que ens transmeten tant en els plens com després preguntant, o de vegades fins i tot repreguntant, i de vegades fins i tot intentant interpretar allò que volen dir sense utilitzar unes paraules concretes i, per tant, doncs, que donen peu a que hi hagi xerrameca a nivell municipal. Li he de tornar a preguntar per moció de censura. En algun moment, aquest mandat, vostè n'ha sentit parlar d'una moció de censura? Bé, quan s'apropava el ple dels pressupostos es va parlar de diferents temes i entre ells estava la moció de censura. No vol dir que fos l'únic, però es van plantejar tots els possibles escenaris i entre ells sí que hi havia la moció de censura. Quin escenari era aquest? Home, no podré donar detalls, no puc donar detalls, perquè a mi no m'agrada parlar malament ni de les persones ni dels grups. Jo, mentre estava en el grup, més o menys, que no estava bé del tot, estava bé i bé, respectaré, entenc que hi ha una confidencialitat política, però això no vol dir que no pugui dir que sí que es va tractar aquest tema. Evidentment que es va tractar aquest tema i altres temes, sí. Vostè en algun moment havia estat d'acord en aquesta suposada moció de censura? No, se'm va arribar a passar pel cap, però no, perquè jo estava bé amb els companys de l'eina i no veia cap motiu, no havia passat res tan greu com per trencar un govern, votar en contra dels pressupostos. Si ho penses de manera objectiva, deixes a banda les rencilles personals i els egos, no havia passat res per arribar a aquest extrem. És que no havia passat res. És que encara data d'avui dia desconec els motius reals perquè es va decidir de fer tot això. Creu que el trencament del PSC, Morales explicava que 4 de les persones que l'acompanyaven a les llistes del 2023
ja no se la sentia com a pròpies dins el seu equip. Creu que el trencament del PSC és fruit d'una nova suposada moció de censura contra l'equip de govern? Per lo vist, sembla que sí. I tota la crisi del PSC, per lo que he pogut parlar amb la Imma, ve pel tema dels pressupostos. Quan ella va votar a favor de que s'aprovessin els pressupostos, jo en el meu cas vaig abstindre, vaig mantindre una posició més neutral. Sembla que la crisi interna del PSC va venir a partir dels pressupostos i a partir de que des de l'executiva se li volien imposar coses en què ella no estava d'acord, i ella al final sembla, dic que sembla perquè no ho sé de 100% cert, sembla que votava el que creia el millor pel poble, que és una rèplica una mica amb el que ha passat amb mi. Jo penso que els regidors tampoc hem de ser titelles de les executives. Tenim una llibertat personal, qui fica el nom i la solvència som els regidors. Les executives estan a casa seva prenent un cafè. Però l'acte és del regidor o l'acte és del partit? L'acte és del regidor, és personalíssima. Que després poden haver unes conseqüències, que és que et facin fora del partit, com ha passat a mi, que m'han fet fora del partit municipal de Junts per Altafulla, però l'acte és personalíssima. Escolti, som a les acaballes de l'entrevista. Li vull preguntar molt ràpid, abans no marxi, pels pressupostos municipals del 2026, com l'estan treballant des de les seves àrees, perquè recordo que aquest 2025 enguany ens deien que, per exemple, des de turisme o des de comerç no s'havia pogut, per exemple, poso ara dos casos, reeditar la Tàrraco Viva a Altafulla, precisament per manca de diners, Sí. o que no es podia tirar endavant aquell diagnòstic del sector comercial del nostre municipi, una de les peticions ja històriques també de Teca. Mira, avui al Tàrraco Viva he llegit al Més Tarragona que l'antic director es veu que es jubila i és un servei que ja externalitzaran. Vull dir que no, al Tàrraco Viva aquest any tampoc participarem per un tema econòmic, no és perquè no hi hagi voluntat, i bé, sí que, per almenys des de turisme i comerç, i pel que no he sentit a dir a la Gemma que ella ho volgués fer, és un tema que a Tarragona es dirigeix des de Cultura. No n'hem parlat més d'aquest tema. El que sí que et puc dir és que sí que farem, està inclòs als pressupostos, el pla de dinamització comercial que demanava Teca, que és per fer un diagnòstic del comerç actual, del seu futur, com podem millorar, i un etcètera. Crec que serà molt útil i bé, també incorporarem subvencions a empreses, a negocis locals que s'hagin pogut sentir perjudicats o agraviats per les obres que s'estan fent a Bajamar, especialment la plaça dels Béns. Veus? Subvencions directes, el que dèiem. Vull dir, subvencionem a coses, a projectes que se'n pugui treure un fruit. I molt ràpid, ara sí per acabar, perquè ens queda un minut i escassos segons. Ferrero Rocher, aquesta campanya, l'ha treballat vostè o com ha sigut això? Sí, l'hem començat treballant des de turisme, en col·laboració amb l'alcaldia, i bé, contents. Bueno, és anecdòtic. Espero veure el senyor Jordi Molinera al plató amb el Jesús Vázquez a Madrid. Hem de dir que aquí hi ha un impacte publicitari per una banda, perquè Altafulla ha estat seleccionada per aquesta coneguda marca de bombons com un dels 17 pobles amb més encant de l'Estat, i alhora hi ha l'opció d'obtenir aquesta il·luminació nadalenca de luxe. Sí. Nosaltres encantats d'haver sigut preseleccionats. Ens vam afegir a la campanya i endavant. Vull dir, és una promoció impressionant per Altafulla. Sembla una tonteria, però no ho és, perquè Altafulla està sortint a tots els diaris perquè ha sigut escollit com el poble més bonic de tota Catalunya, un dels més bonics. Vull dir que endavant les atxes. Tothom pot votar. Això quan se sabrà? Si passa de fase o... El dia 17. El dia 17 d'aquest mes sabrem si passa de fase. Seríem dels 5 finalistes. Jo entenc i espero que dels 5 finalistes arribem. Després guanyar en si el concurs ja ho veig més complicat, però com a mínim quedar entre aquests 5 finalistes, doncs endavant. Jo crec que això fa promoció i el maco de tot això, a banda que tindríem una il·luminació espectacular, és que es quedaríem les llums en propietat l'Ajuntament. Ho seguirem i ho explicarem. Tomàs Serra, gràcies per compartir aquesta soneta en directe a l'Hora Local. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès, gràcies també per compartir amb nosaltres aquesta estona als matins d'Altafulla Ràdio. Que acabin de passar un molt bon dia. Per reveure.